L'IES Julio Antonio de Mora d'Ebre ha posat en marxa el programa LIRA, Living in a Rural Area, és a dir, viure en una zona rural. Aquest projecte es basa en l'intercanvi i cooperació d'alumnat i professorat amb tres altres instituts de França, Portugal i Eslovàquia, que com el Julio Antonio estan situats en una zona rural. El seu objectiu és promocionar els valors i els coneixements de la vida en poblacions petites i tradicionalment rurals. I han obtingut una beca Erasmus Plus per poder dur-lo a terme. Aquests tres objectius, que són l'entorn, millorar les competències digitals i treballar el que és el treball en equip i la cooperació entre els alumnes i millorar l'anglès. Aquest programa durarà 2 anys i els alumnes que l'estan duent a terme són els que actualment fan segon d'ESO. Degut a la pandèmia han ajornat les estades als diferents països, però han fet un seguit d'activitats telemàtiques. Volíem continuar amb el projecte endavant, vam dir hem de fer alguna cosa que els nens els motivi. I vam decidir doncs, fer Meet, vam fer un Meet en França i l'altre en Eslovàquia, d'una hora, vam fer activitats. Els alumnes estan molt il·lusionats amb aquest projecte. Per a mi ha sigut imprescindible, ha sigut molt divertit, ha sigut una oportunitat que mai haguessi pensat que podria tindre i estic molt orgullosa de fer aquest Erasmus. M'encanta molt. Va ser molt divertit perquè conèixer gent nova sempre és graciós, te fa il·lusió. A més, d'un altre país, sabent que pots anar aquí a veure com viuen ells, després que vinguin aquí a veure com vivim nosaltres i tot, doncs és impressionant al final. Cada mes, els 4 instituts realitzen activitats de forma sincronitzada. Els alumnes també es parlen sovint per Instagram i han arribat a fer-hi amistat.